I, bueno, són moltes coses, però crec que les decisions que s'estan prenent no són correctes i amb això de Soloz i Pérez, aquesta comparació crec que s'evidencia, no? Que no s'està fent bé la feina. Doncs sí, no, realment crec que és un tema que podríem tirar-nos hores parlant, no? Perquè no pot ser. No trobo... És que no hi ha per on agafar-ho, sincerament. O sigui, 20 segons en Fórmula 1 ho hem vist molt poc en els darrers anys. De fet, és que no sabrien ni arribar a pensar una sanció de 20 segons. S'han vist De fet, accions... Sí, digues? perdona, Eric, que de fet, que ara m'he recordat, tot el que vam veure a Jeddah 2021 amb Verstappen i Hamilton, tot el que va fer Verstappen, no, Per exemple. no el van penalitzar tan greument com Alonso i no té res a veure.